La nova coreografia és obra de Toni Ferran i l'arranjament musical per gralla a partir de la melodia recollida pel mestre Güell, obra de Laura Rubina, Ball dels Arquers, que s'estrena avui. Ball d'Arquers de Tàrrega, una estrena d'aquest any 2012. Associació Lluçanet i els Grallers de la Vara.
Ball d'Arquers de Tàrrega, Associació Vicent Callers de Mar. Estrena, doncs, aquesta festa major de les Santes d'Espírit